La cançó va adreçada a la princesa Penelope, sobre la qual pesa una maledició com a càstig pel desafiament del seu pare, el soldat. Havia llançat contra el vent del desert abans del seu naixement. Quan la princesa compleix 7 anys, el vent se l'emportà i ningú no la va tornar a veure mai més. Només podrà ser alliberada si el príncep és capaç de portar-li la flor negra dels boscos.